I abans, el que volem és anunciar-vos que socialistes valencians i, per suposat, socialistes ontinyentins, anem a presentar una moció que té per objectiu reclamar a la Generalitat Valenciana que pague els 3.300 milions d'euros que adeuda als ajuntaments. 3.300 milions d'euros que, com dia abans d'Helena, venen compromesos des de l'any 99, des que Zaplana es va comprometre a crear un fons de cooperació municipal per tal que aquelles competències que són pròpies de la Generalitat, però que en realitat les estem assumint els ajuntaments, les està assumint l'administració local, puguen finançar-se d'alguna forma. Este fons no s'ha creat mai, des d'entonces, avui han passat més de 10 anys i per tant són ara 3.300 milions d'euros el que la Generalitat adeuda als ajuntaments, ja que compteu que cada any la Generalitat hauria d'haver pressupostat 300 milions d'euros per a aquest fons. Per tant, front a un govern com el govern de Zapatero, que el que fa és apostar per l'administració municipal, front a un govern que en el cas concret d'Ontinyent ha invertit 13 milions d'euros en soles 2 anys i mig de legislatura, el que ens trobem és una Generalitat Valenciana que es dedica a asfixiar els ajuntaments. Perquè és que, a més, si la Generalitat Valenciana haguera creat el fons, si a més de crear el fons haguera aplicat un criteri lògic, com és que aplica Zapatero, que són criteris de distribució per quantitat de població, a cada ciutadà hagueren correspost com a mínim 70 euros. Què significa això? Això significa, per el que a nosaltres ens preocupa i ens ocupa, que és Ontinyent, significa que sols este any rebríem més de 2.600.000 euros. Això significa que si contem que este fons hauria d'haver-se creat en l'any 99, si contem que des d'entonces han passat 10 o 11 pressupostos, això significa que, per tant, la Generalitat deu a Ontinyent 28 milions d'euros, algo més de 28 milions d'euros. Però és que sabeu que el tema encara és més greu quan parlem del nostre cas. Sabeu que no sabem, mai hem entès per què, però a la Generalitat, des de luego, li importem ben poc. Els ciutadans d'Ontinyent pintem la Generalitat per a pagar els impostos, però per a rebre mai contem els ciutadans d'Ontinyent. Per tant, a aquest deute que té la Generalitat amb tots els ajuntaments del País Valencià, cal sumar el deute històric propi de la Comunitat Valenciana, de la Generalitat Valenciana, amb la nostra ciutat, amb Ontinyent. Sabeu que venim parlant del deute històric d'Ontinyent des de fa més d'un any. Sabeu que en el mes d'octubre del 2008 vam presentar una moció per tal que la Generalitat complirà amb Ontinyent, per tal que la Generalitat invertira en aquells projectes que fa molt de temps que estan compromesos amb la ciutat, projectes ja de tots coneguts, com el desdoblament de les rondes, com el pont de Sant Vicent, l'hospital, el Palau de Justícia de Nova Planta, el conservatori, la reforma de l'Institut de l'Estació, entre altres projectes. Sabeu que tots aquests projectes que ens adeuda la Generalitat sumen en total més de 110 milions d'euros. Per tant, a aquests 110 milions d'euros cal sumar ara els 28 milions d'euros que se'ns deuen fruit del fons de compensació. Això ve a demostrar, una vegada més, que en aquest poble la Generalitat Valenciana no sols és que no complisca, és que cada vegada el deute històric que té amb nosaltres és major. Significa que en aquests moments la Generalitat Valenciana deu als ontinyentins 138 milions d'euros, algo més de 138 milions d'euros. Tenim ben clar que la Generalitat ha deixat a continuar marginant-nos. Tenim ben clar que sí, en algun moment es va dir que quan governarà el PP vindrien diners a tot i plen. La realitat, lamentablement, no ha sigut aquesta. La realitat és que Camps margina Ontinyent totalment. I el ben cert és que en aquest any sols es preveu que la Generalitat invertisca en Ontinyent 67 euros per habitant, però, per exemple, a 151 euros per habitant de Xàtiva o a 980 euros per habitant de Llívia. Per tant, està clar que així la senyora Insa pinta ben poc. Està clar que al final el passat zaplanista ha acabat per passar-nos factura i el que tenim clar és que amb aquesta Generalitat i amb aquest govern municipal la cosa pinta molt mal per Ontinyent. No tenim res a fer mentre l'INEM siga l'alcaldessa d'Ontinyent i mentre Camps siga el president de la Generalitat. Ontinyent ho passarà mal, perquè a més, per desgràcia, el PP d'Ontinyent ha decidit exercir com a Partit Popular i no com a govern municipal. Què significa això? Això significa que quan nosaltres, en octubre, vam presentar una moció en la que el que estàvem demanant era que vingueren diners a Ontinyent,
el que va fer el Partit Popular és votar en contra i no permetre ni siquiera que li demanarem a la Generalitat els diners que per dret ens toquen. Per tant, anem a presentar aquesta moció, anem a demanar novament que es complisca amb Ontinyent a través de la sol·licitud novament del deute històric, a través de la presentació novament de la moció anterior, i el que esperem, el que demanem des d'ací a l'INAIMSA és que, per favor, encara que sol siga per una vegada i sense que servisca de precedent, sols per una vegada, siga l'alcaldessa d'Ontinyent i deixi de ser l'alcaldessa de Ontinyent. Com sempre, si necessiteu alguna cosa, encantats d'atendre-vos.